Doncs aquí els tenim, Kumbara, Marcel, Carla, Rodrigo, Núria, David, benvinguts al primer Entre Micros. Escolta, com definiríeu la vostra música per la gent que no us ha sentit mai? La veritat, definició exacta d'estil musical ara per ara no tenim. Fem un estil musical molt variopinto, fem des de drum and bass barrejat amb latin, amb reggae, amb dancehall. Ara per ara, vull dir, no ens encasillem en cap mena d'estil ni això. I bàsicament fem els estils musicals que ens agraden, una mica de barreja de tot i el que vagi sortint, més o menys. Molt bé, perquè fa uns dies vau debutar a l'Espai Marfà, no? D'alguna manera vau donar el tret de sortida a aquest nou projecte. Com va anar? Quin feedback vau tenir? Doncs sí, vam fer una primera mostra del nostre EP, una mica per família i amistats, i la gent ho va rebre molt positivament i estem supercontentes i supercontents perquè va ser el primer tastet del que farem més endavant. Que bé, perquè la majoria de vosaltres teniu un bagatge per altres bandes i propostes artístiques. Ens podríeu orientar una mica d'on veniu i de quins estils heu begut? No? Sí, amb els que estem aquí, la veritat, hem coincidit amb diverses bandes. Amb la Nuri, per exemple, tocàvem un grup de rumba catalana, Nuri i la Carla tenen un grup que també fan rumba, rock, diverses coses. Amb en Rodrigo, una banda que tenim de latin, de salsa i així. I la incorporació que vam aportar, diguem-ne, va ser amb en Mansilla, que és el que ens fa tot el tema de la part electrònica, i va ser el que ens va fer com el nexe d'unió per crear aquest estil com diferent que estem intentant aportar, de barrejar tots els estils musicals que ens aporten amb l'electrònica. Al final l'electrònica sempre ens ha agradat molt, però amb els instruments que toquem i amb el que hem estat fent fins ara no es podia aportar. I vam estar barrejant-ho això amb l'Eumes i al final, doncs mira, sí, ja estem creant aquest projecte. Que bé, de la manera que ho expliqueu, venen moltes ganes d'escoltar-ho. Si us sembla, mentre us prepareu a l'escenari per tocar-nos el vostre primer tema, nosaltres us deixem amb un vídeo que ens explica una mica aquesta moguda que vam fer aquesta gent a l'Espai Marfà en la seva presentació. Anem-lo a veure.